Alguns dels millors slamers de l'Estat han competit en l'escenari del Cafè Lavab en una vetllada dirigida i amenitzada pel pallasso manchego. Paraula dita, emoció, complicitat, això és el que disparen els poetes no només amb la veu, sinó amb el cos, els moviments i tot tipus de recursos de comunicació no verbal. Con ritmo lunar de lleno oscuro a claroscuro, trasciendo, pregunto, ¿a qué vengo o qué quiero? Un slam de poesía consiste en que autores de texto, ya sean poetas, artistas performance, que sean gente del hip hop, suben y van a exponer su texto, nos lo van a presentar. Tienen 3 minutos. I entonces, a partir d'ahí, valorarà el públic. Respectar les normes sense perdre la concentració no és fàcil i interpretar la pròpia obra en directe encara ho és menys, perquè els slamers es posen pensaments, emocions, ideologies, intimitats. Y el cero acrobático del vacío al fin se puso detrás del uno cósmico y son 10 besos que besan y son 100 estrellas francotiradoras de la noche. Suposo que persegueixo la llibertat. No sé, clar, és una dansa de les emocions, no? Però és molt difícil que un mateix es pugui definir-ho. El públic va ser generós puntuant, però al final ja se sap, solament pot haver-hi un guanyador. El polifacètic Daniel Orbiz, autor de La mecànica planetària i membre de La vida rima, no va tenir rival amb les seves iròniques crítiques de ritmes urbans. En esos pendejos de aburridas panzas que dicen Panoli, chúpame la pinga y escapan del pan de sus propios disparos abriendo tapones de caro champán.